Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Estan veient una de les primeres imatges de l'activitat de la Festa de Moros i Cristians en la localitat de Xeresa, allà per la dècada dels 70, 1970. No va ser de manera intermitent. En 1984 va haver un intent de recuperar la festa que no va acabar de collar. I des de 2019 la Festa de Moros i Cristians en Xeresa és una cita anual obligada. Hola, què tal? Molt bona vesprada. Ja veuen. Tornem a parlar de moros i cristians, venim de la ressaca de la localitat d'Oliva, però ara no parem, perquè ens anirem a partir de demà a la localitat de Xeresa. Allí hi ha uns dies per davant de molta, molta activitat. Les comparses cristianes i mores 4 i 4 tornaran a demostrar la seva germanor, les ganes de festa, i parem de festa, però és història, tradició, cultura. I tot això és possible gràcies a l'aplicació dels festers, festeres, veïns i veïnes i, com no, amb el total recolzament de l'Ajuntament de Xeresa. Anem a parlar amb alguns representants de la festa, però volem començar per aquesta part més institucional. I per això saludem ja la regidora de festes de Xeresa, Cristina Bou. Cristina, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, que quede ben clar, regidora de festes i pirata, perquè també, tu també eres festera. També, no? Per supost que sí. Bueno, demà arranca tot, dia de la música, dia dels alardos, després vindrà el dia de la festa gran, que serà dissabte amb les entrades, sense oblidar el dia de la reconquesta, uns dies plens d'activitats i molta gana de que arriben, no? Molta gana, la veritat que sí. La veritat que este any l'associació ha fet una festa molt forta i ha ampliat els dies i la veritat que tenim moltes ganes de que arribi. Comentava jo al principi aquesta imatge, no?, de la dècada dels 70, que ja n'hi havia una activitat, és un document que demostra que ja hi havia. Que sempre hi ha hagut un esperit de moros i cristians a Xeresa, sí? I, però bueno, no va acabar de quallar i pareix que ara, amb aquesta nova associació, pareix que ja la cosa ha agarrat força i que sí que hi ha... Bueno, pues això ha vingut per quedar-se, suposo, no? Per vosaltres no serà. Per supost que sí, per supost que sí. Bueno, estem parlant de l'associació, és l'Associació Cultural de Moros i Cristians de Xeresa, i ahí teniu a tota una institució, com a president hem de nomenar-lo, José Manuel Pardo. Correcte. És una institució. Sí, és una institució i és un referent al poble, perquè ell en el seu dia, ja crec que sobre l'any 84, ja va liderar també aquestes festes, sí. I fa 4 anys ha tornat amb més força que mai i amb un gran equip que està recolzant aquesta festa. És un atractiu turístic, a més, coincidís en plena temporada d'estiu i
visitants i turistes que acudissin a Xeresa. Pretenem que sí, o sea, pretenem que no siga sols una festa d'àmbit local i que vinga tota la comarca a veure'ns i a recolzar-nos, per supost. Tu eres regidora de festes, serà la primera festa com a regidora? Sí, és la primera, sí. I això imposa, és un repte o vas a viure-la com sempre? Bueno, vaig a viure-ho com sempre, però també dels dos costats, o sea, dins de la festa, disfrutant i gaudint, i per la banda que m'ha tocat un poc en els preparatius també, perquè tot estiga correcte. Tu estàs en la fila pirata, s'han comentat, per tradició familiar, per amistat, que tenies allà els amics i amigues? Per amistat, i ja en el seu dia els meus pares també van eixir en la festa, però bueno, així ha sigut més per amistat. Bueno, i en la fila de pirates, ahí teniu l'ambaixador cristià, Toni Fallos, que no ha pogut vindre per qüestions d'agenda, però satisfets, no?, de tindre l'ambaixador entre les vostres files. La veritat que sí, molt contents, i anem a viure-ho amb més il·lusió, si cap. Jo no sé, tu eres cap d'esquadra? No. Tu eres cap? Jo sempre dic, quan parlo de monos i cristians, m'agrada dir que no tot el món serveix per a ser un cap d'esquadra, hi ha que tindre una actitud i un talent especial. Ahí n'ha que ser d'una altra pasta, n'ha que ser d'una altra pasta, sí, i n'ha que viure i n'hi ha que demostrar la força que té cadascú, per supost. L'atractiu principal se l'emporta, suposa, l'espectacular entrada, que serà dissabte a les 8 de la vesprada, els dos bàndols faran aquesta entrada de gala, però que hi ha festa, a partir de demà, dia 27, ja hi ha festa per a disfrutar. Demà es presenta una marxa que ens han fet especialment per al poble, que es diu Amics, i que es presenta amb molta gana i molta il·lusió, i que esperem que vinga tot el món a gaudir dels nostres músics i de la nostra marxa. Clar, que seria la festa de música i sense ser música, no? Per supost, és part fonamental. Part fonamental, així és. I molt bona producció musical específica per a Filaes en concret. Bé, si els sembla, anem a afegir-nos a la xerraeta, a la conversa, perquè comentàvem, estan ben representats els dos bàndols, en aquest cas com a ambaixador moro, que és de la fila Xeretaifes. David Tascó, David, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Taifes, però de Xeresa, Xeretaifes, és un poc aquest joc, no? Sí, són les xeresades, són les nostres dones, les nostres preciositats que tenim en el poble, i els taifes, que som el que va quedar de quan va començar a desfer-se el que era el reinat este de Córdoba, i va començar els xicoters a reinar els taifes i tot això, però vam voler tots nosaltres denominar-nos com els taifes de Xeresa. Denominació de taifes, però Xeresa dels taifes. Per això parlem, per aquesta referència que acabes de fer, parlem que estem parlant de festa, sí, però estem parlant d'història, de tradició, de cultura, no? Ara aprofundirem un poc en la història de la festa amb tu, i es completa la xerraeta en representació del comentari que l'ambaixador cristià Toni Fallos no ha pogut vindre, però la comparsa està ben representada per Rafa Alcañí. Rafa, molt bona vesprada. Bona vesprada. Tot preparat per a que demà arrenqui la festa? Desitjant-ho. I convidant a tota la Safor i els que venen a visitar a la Safor que vinguin a disfrutar-ho i a gaudir amb nosaltres. Parlem de la història de la festa, no? Comentava jo al principi, bueno, en aquesta imatge que tinc així encara a les mans, la dècada dels 70, els 1970 i algo, és un testic documentat de que ja hi havia, de manera puntual, esporàdica, però ja hi havia moviment de moros i cristians en Xeresa. Me puc sentir orgullós perquè en eixa foto, que jo no la recorde per l'edat, però hi tinc a mon pare i els germans i a la família estan ahir en eixa foto dels anys 70. Van intentar traure el que és la història, cultura, que sempre ha estat arraigat al poble, perquè Xeresa ve del que era moro, i allò se va tallar, per circumstàncies se va tallar. En els anys 84-85, el que avui el nostre president i capità indiscutible, José Manuel Pardo, Juan Antonio, el pare de Cristina, Jaume, que també el tenim també en la nostra, en els taifes, doncs ells van intentar retraure la festa. Mentre ells van estar portant el que eren festes del poble i tot el tema este, va durar 2-3 anys, però no va acabar de collar allò. I en el 50 aniversari de lo que eren les festes de Xeresa, l'any 2019,
coincidís també la meva filla, la Regina de Festes de Xeresa, pues li demanem a Manolo a veure si podia ajudar-nos, perquè ell sempre està relacionat en tot el món este, en on tenien el coi, tota aquella zona, i sempre ha estat ahí visquent-ho, ho porta en la sang. Manolo, no podríem així intentar a veure si podem, bueno, pues sí. De cap. Si en alguna persona es tinguera que convertir esta festa seria en Manolo, que no n'hi ha paraules per agrair-li-ho. Bueno. I des d'ahir, pues mos vam ajuntar tota la part còmplice de la festa del poble que estem formant avui, i a partir de setembre del 2019, després de veure l'èxit que havíem tingut, pues mos vam constituir com a associació cultural. Clar, ese nou impuls, Rafa, va ser tot un encert, no? I segons comenta David, la cosa com que va anar a soles, entre cometes, però ese nou impuls a partir d'ahí ja sense parar, això és un abans i un després en la festa. Sí, la veritat que sí, perquè va ser, com ella bé ha dit, va ser entre els pares de les festeres i l'ajuda de Manolo i el resto de persones, i a part gent que en algun moment de la vida, si no, molts músics, molts que han anat a altres pobles a veure morts i cristians, va, apunteu-se, va, veniu. I vam fer una vesprada, vam fer una entrada de morts i cristians en Xeresa que va ser impressionant. Al poble li va agradar molt i dice, pues, a partir d'ahí anem a començar i anem a tirar-ho avant. I hasta dia d'avui. I el que li queda, noteu que des d'aquest 2019, bueno, heu pillat una pandèmia per enmig, que també vos ha tallat ese ressorgir, no?, de la festa de moros i cristians en Xeresa, però noteu que té una evolució positiva i que anirà a més la festa de moros i cristians en el vostre poble? Pues la veritat que sí, perquè, per exemple, l'any passat érem 160 socis i ara, a dia d'avui, som 183 persones. I realment és que el bo d'aquesta festa és que no és sols gent del poble. Tenim gent de Xeraco, gent de Barx, d'Oliva, molta gent de Gandia. Entonces, que per unió familiar o per unió d'amistat ha acabat vinguent a Xeresa a sí. Morts i cristians. I això, pues, obri, vosaltres ho diguem, tenim les portes obertes a tots, entonces és una festa que segur que anirà més. Portes obertes, i per el recolzament de l'Ajuntament no serà per a que vagi més la festa, no? Perquè tu com a regidora de festes notes, i festera, notes que encara pot donar més de si la festa? Sí, per supost. Al final, home, no n'hi ha que oblidar que tenim les festes del poble i tenim el cor dividit, sí. Tenim el cor dividit, però sí que és veritat que és una festa que està agarrant molta força, que este any hem ampliat en un dia més de festa, i si segueixen així, acabaran fent tota la setmana, o sigui que... Sí que va endavant. Dic que sou quatre filades, no? De cada bando, quatre sí. I quatre sou vuit, cada fila, cada comparsa té la seva esquadra, fins a on dona el número de festes, però sempre parlem de germanor en el món de les festes de moros i cristians. Ahí també, no? No n'hi ha pique, ahí n'hi ha germanor. No, n'hi ha molta germanor, molta gana de festa i de viure-la junts, per supost. Vosaltres corroboreu, no?, esa germanor entre tots. Això és meravellós, ho tens que conèixer des de dins i ho tens que viure, i ho agraeix personalment la gran germanor que tenim tots. No sabia jo que el poble de Xeresa, i soc de Xeresa, nascut en Xeresa, no sabia jo que el poble de Xeresa tenia aquest cor tan gran i aquesta capacitat d'estar unida al voltant d'una festa, la veritat, sí. Tu és de Xeresa, però el que ha dit abans, Rafa, tu ja t'has encarregat de portar-te algú d'Oliva a la festa de moros i cristians de Xeresa. Sí, no m'han deixat, no m'han deixat ser en Oliva, me'ls ha portat perquè a Xeresa, sí. Tenim la ressaca del cap de setmana passat de la festa de moros i cristians d'Oliva. Per cert, sempre anem a Oliva en directe les entrades divendres i dissabte, però dir que el dia de la entrada, el dissabte que ve, el dia de la entrada dels moros i cristians, les càmeres de Telesafor estaran allí, en Xeresa, per a gravar els millors moments, parlar amb responsables, amb festeres, visitants de la localitat, preguntar amb ells, i tot ho podran veure en un programa especial al llarg de la pròxima setmana que ja anirem anunciant. Comentàvem que la música és peça fonamental i per això dediqueu el primer dia al dia de la música. No hi ha millor manera per començar la festa de moros i cristians amb música. I a la presentació d'un passodoble que ens han compost
especialment per l'Associació de Moros i Cristians i el poble de Xeresa. Tenim que agrair-li a Eugeni Llopis el passodoble que ens ha compost i que estrenarem el dijous. Això de ser ambaixador, serà el primer càrrec com a ambaixador que ostente? Sí, el primer càrrec, sí. I això com es porta? Pues, bueno, pues amb molta il·lusió, la veritat, que molta, molta il·lusió, sí, perquè és una festa que he vist, que des de xiquet l'ha tingut a dins, que sempre he tingut la il·lusió d'estar en esta festa de moros i cristians, i la veritat que quan em va proposar la meva comparsa, pues em va omplir de satisfacció. Bueno, hi haurà una recollida, la teua serà després demà, divendres, a partir de les 7 de la vesprada, que serà la recollida del teua com a ambaixador moro. Ese moment farà il·lusió, no? Sí, me fa molt d'il·lusió, i també és l'acte cultural, que és una espècie de lo que fem a conquistar lo que és l'alqueria, el poble de Xeresa, que en estos moments perteneix als cristians. Estarà Toni com a ambaixador o responsable del poble, representant del poble de Xeresa, i això és l'acte cultural que pues, els moros, tornant a la història, perquè no només és festa, sí, tornant a la història. Hi ha que ser fidel a la història. Sí, o respetar-la en el que se puga. Sí. Pues, ahir intentem reconquistar Xeresa, i entonces el divendres fem la presa de conquesta, el dissabte serà l'entrada de gala, sí. I el diumenge, pues, la reconquesta. Aneu a perdre el poder. Aneu a perdre el poder. És el que té, ser fidel a la història. Menys mal, així podem repetir-ho tots els anys. Evidentment, serà aquest diumenge, ahir anava a dir-li, sí, el divendres és vostre, però ojo, que els cristians remunten i el diumenge tornen a prendre possessió, llanceu els moros, com va ser en la part de la història, i el diumenge, a partir de les 11:30, ve la recollida amb el teu company, l'ambaixador cristià, Toni Fallos, com a protagonista. També és un moment especial per als pirates. Pues sí, perquè al final és la part final de la festa, però és l'inici de la pròxima festa. Entonces, també no estirem, realment no tirem a ningú, sinó que els convertim a cristians altra volta. I la veritat és que també deu ser un moment prou especial i prou bonic. Caps d'esquadra, tu? No, jo sóc ambaixador. Ambaixador, tu per què dius jo no val per cap d'esquadra? No dic que no val, no, perquè tinc gent molt vàlida, entonces per fer-te hueco ahí dins, que de moment de ser per als altres, però no te portaria. Tinc a Toni i tinc a Txelo, que són respectius caps d'esquadra. Cadascú lo seu i a fer-ho millor. Ojo, que... Bueno, però sí, tenim un cap d'esquadra. Per què cap d'esquadra? Pues perquè, en principi, la veritat és perquè no volia eixir ningú més. O sea, però bueno, és un càrrec que està, la veritat, que molt bé. Jo era la primera vegada que feia com a cap d'esquadra, i la veritat que va ser molt, molt gratificant que la gent que està en este món, que ha vist molts desfiles de morts i cristians, el donar enhorabona, gràcies. Inclús gent del poble fa, jo inclús a ma mare dient, jo això el teu fill no ho sabia, volen dir... Pues es veu que se me dona bé, pues cap d'esquadra, la veritat. És un moment molt especial de dir, és que sobretot quan tens al públic que està acompanyant-te, que està aplaudint-te, com que el dona més ànims, no? És una pujada d'adrenalina, lo de cap d'esquadra, que hi ha que veure-ho per entendre-ho. Ja no passar-ho, com el toca, sinó vent-ho, ja el fas la idea de lo que estàs vivint en ese moment. Sí, la veritat que sí, és superespecial, o sea, t'involucres en... És que tens que estar pendent de la música, de la fila, sí, i del públic, perquè el públic també fa part de la festa, i tu quan veus el públic aplaudint-te, animant-te i tal, pues el puja l'adrenalina i entonces ho treus tot, ho dones tot. Jo sí el dic, no sé, crec que a David també li va passar, vaig estar una setmana sense veu després dels morts i cristians de l'any passat. Enguany també ho tindrem que donar tot. Sí. Donar-ho tot i després ja hi haurà temps per descansar i la veu ja recuperarà. Es diu, bueno, sempre diem que sempre afegim una fila, per el que acabes de dir, sempre afegim una fila, en aquest cas sou 8 filaes, són 9, perquè afegim la fila dels mirons, que formen part de la festa, que és el públic. Bueno, anant per parts, ja hem dit que demà arranca tot amb el dia de la música, però després el divendres, dia dels alardos, festes de totes les comparses?
Sí, el divendres, pues, després de la conquesta, pues, fem una desfilada de disfresses i, sí, i de festa i de diversió. Sí, és una nit de diversió. Passar-ho bé. Sí. Clar, i el putxero, no podia faltar, també... Correcte. Ingredient fonamental. Per a recarregar forces. Fonamental per a les forces. És una nit molt especial. Per cert, el dia 22 es va tancar el període per a agafar els tíquets i anar, perquè és una, que no és només, no és un moment tancat, no? No, però convidem als veïnats, al que no són part de l'associació, al poble, als pobles del voltant, a que vinguin i disfruten amb nosaltres de la festa, del sopar i de la música. El divendres toca, ho hem dit, putxero. Després ja comença la música amb una rebel·la fins que el cos aguante o l'autoritat ho permetisca, però bueno, la teniu de festera, si és que n'hi haurà un poquet de màdica en pla, no? Un poquet. Perquè està tot el poble implicat. I el dissabte toca sopar, pollastre i conill, amais, pebre i tomaca. Menudo menú, no? Mos cuiden bé. Mos cuiden molt bé. Però és habitual aquest tipus de sopar? Bueno, és el que durant tota la tasca que estem fent durant tot l'any, programant la festa i tot això, una cosa tenim clar, que no anem a posar-nos a guisar i a posar a fer històries per aquests tres dies que tenim de festa. Entonces vam parlar en una empresa especialitzada en tots aquests events, que l'any passat m'ho va fer molt, molt, molt bé, i Dani pues, mos ha fet un pressupost, mos ha fet uns menús, mos ha aparegut tot bé i han dit avant, i convidem a tot el món, que s'ha tancat el plaç, però sempre n'hi ha alguns platets per ells sols, que si algú s'anima a entrar encara arribarà a degustar-ho. Animem a que la gent vingui a participar. Bueno, estem ja en la recta final d'esta xerraeta. El que hem dit, si per alguna raó que d'altra no poden acudir des de demà i fins al diumenge a Xeresa per a viure la festa de Moros i Cristians, les càmeres de Telesafor estaran allí el dia de la entrada per a fer un programa especial que anem a emetre al llarg de la setmana següent, que ja anirem informant per a que no s'ho perden. I recorden que estiguen on estiguen, ho podran veure, perquè no arriba la senyal de Telesafor, no hi ha problema, es pot veure per streaming en la web telesafor.com, perquè sabem que són molta la gent de la terreta que està en altres llocs del món i es segueixen a través de la web. Convidem a la gent que vagi directament allí tots els dies, que no es perga cap dia de la festa. No? Tenim les portes obertes per a tots els pobles del voltant, per als veïns, per a tots aquells que vulguin vindre a participar i a gaudir amb nosaltres, per supost que sí. No s'arrepentiran. No. A més, voldran tornar l'any següent. Voldran tornar, inclús poden vindre i participar de la festa. Fantàstic. A l'associació. Fantàstic. Bueno, pues, vosaltres també afegiu esta invitació institucional per part del bàndol Moro. Sí, per part del bàndol Moro convidem a tot el món a que vinga a Xeresa a gaudir, a disfrutar de la nostra festa, de la música, de l'espectacle, del menjar, de tot el que comporta la festa, i l'únic que puc dir, plorareu quan deixeu Xeresa en l'esquena, quan se n'aneu. Tindrem ganes que passi un any per a tornar. Sí. Que passi ràpid de l'any. I estem tenim les portes obertes també per entrar a tot el que vulgui entrar a la festa. Així és. Bueno, Rafa, acaba també convidant per la part cristiana des de Pirates, en nom de tot el col·lectiu de Moros i Cristians, que acudisquen a Xeresa. Sí. Pues sí, perquè és clar que són unes festes que estan enmig d'estiu, molta gent està de vacances, molta gent té que quadrar les vacances per vindre a les festes o participar de les festes, però que sàpiguen que les portes de Xeresa i de l'associació i de tot el veïnat de Xeresa, que al final és tot un conjunt, o sigui, no és l'associació, més el poble, més veïns, volen que vinga, que, o sigui, que vinga la gent i que disfrute, que se ho passaran molt bé, els agradarà molt i això, i dir que l'any que ve tot segur que tornaran. I una última coseta, a l'hora de vestir-se, perquè abusades les temperatures que tenim, això es porta bé o com estem en festa això no pesa? Bueno, pesa un poquet perquè les temperatures d'aquest any són fortetes. Sí, són fortetes, però bueno, com se fan amb il·lusió, pues, les penes són menors. Així es porta millor. Bueno, ganes de vestir-se de gala, ganes de donar-ho tot, ganes de compartir-ho i de fer disfrutar a totes les persones, que no s'ho perden. Demà dijous arranca a les 8 amb aquest gran concert de música, que per cert, bueno, serà el mateix poble, hi ha lloc al carrer
Barcella és? A carrer Barcella, correcte. Ese gran concert demà, i a partir d'ahí que no pare la festa en Xeresa. Moltes gràcies. Gràcies a disfrutar-ho. I ja a partir de dilluns pròxim ja descansarem. Ressaca emocional. Per cert. Moltíssimes gràcies a tots. Que vagi molt bé com a ambaixador moro i a disfrutar-ho, perquè aquesta experiència ja no te la llevarà ningú. Teniu les portes de Xeresa obertes i els nostres cors. Us esperem. Moltes gràcies. Tota la força al vostre ambaixador, a Toni. Moltes gràcies, sí. De la teua part donaré i això, esteu convidats i que disfrutem i disfruteu, sobretot. Perfecte. Posem el punt final a este magazín que hem dedicat a la gran festa de moros i cristians de Xeresa. Demà arranca amb el Dia de la Música i no para l'activitat, l'oferta d'esta gran festa fins a diumenge. Disfruten, passen per allí en qualsevol dels moments i si poden passar tots els dies, per què no? Perquè cada dia és una oferta diferent per a viure-la en família, en amics, allí, en Xeresa. Posem el punt final. Els esperem en el pròxim programa. Skoda Horro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Horro Import. Frente Dulcesol. Skoda Horro Import ha patrocinat el magazín diari de Telesafor.